I la part de correcció, tu la disfrutes o és d'aquests que diu que és la part més pesada? Hem fet aquí de tot. És la part... No, pesada no, és la part potser més... T'hi has de posar, a veure, més que pesada seria complexa o difícil. No és tant una qüestió de que sigui pesat, sinó que és complex perquè a la part de correcció, més que correcció, revisió, sí. No, exacte, has de sortir de tu i aleshores sortir de tu és el punt que costa. O sigui, ja no ho he de llegir amb els meus ulls, sinó mirar de llegir-ho amb els meus ulls i amb els ulls d'una persona que no sap quina història tindrà. I aquest xip, perquè clar, si jo ho torno a llegir, com que ja sé de què va i ho sé tot, aleshores he d'intentar llegir agafant només aquelles dades que estic llegint, sense saber que si estic dient això és perquè jo tinc una fitxa que diu no, jo això no ho sé. Aleshores, això em funciona, perquè si no em funciona he d'acabar de polir. Però normalment faig servir molt allò que diu tothom de que el deixes a dormir. Sí, no, vull dir, quan tens, això és bàsic, vull dir, tens un text acabat, el plantes, el deixes allà, depèn si és un conte, pot ser un parell de setmanes, si és una novel·la, jo el deixo un mes tranquil·lament per oblidar-me'n, i quan ho torno a agafar, fins i tot de vegades dic, això ho escric jo, no? Com detalls, alguns, sí. Algunes coses, jo he fet això, no? I això entres d'una altra manera. I intento col·locar-me des del vessant del lector, no? Vull dir, allò que et diuen, escrius per, no sé, perquè per lector, penses en el lector. Quan escric no penso en el lector, però quan reviso sí que hi penso. Però no penso tant per si li agrada o no li agrada, sinó que m'entengui. No? Vull dir que el text aquell li arribi. Després, li agradarà o no li agradarà, exacte, que sigui coherent, no? Li agradarà o no li agradarà, això cadascú té la seva llibertat com a lector, evidentment, però com a mínim que allò sigui comprensible, sigui coherent i que funcioni.